Ara, doncs, ja passo la paraula al autor del llibre Memòria de Resistència, que és en Pifra. Bueno, en cap de tothom, moltíssimes gràcies per haver vingut i haver-me acompanyat, perquè això és un acompanyament i si trobem Raimon, amb tots els bons que em trobo en companyia, bueno, si trobem Jordi de Sant Jordi, cantat per Raimon més exactament. Agraeixo a tots els que són a la taula perquè han fet possible això. A la Carme Vidal, que va tenir sensibilitat per veure que una sèrie periodística es podia convertir en un llibre, per bé que ho ha fet i perquè em va proporcionar el primer contacte de la meva vida, en el qual he pogut dir que no admetia més correccions que les ortotipogràfiques. I això té sentit perquè avui estem vivint una mena de dictadura encoberta dels correctors i dels llibres d'estil. De manera que arribava un moment que entre el mal català que es parla als mitjans i el català estandarditzat que ens fan parlar als correctors de les editorials, això també se'n podria encara més. Gràcies. Correcció ortotipogràfica i, per tant, han respectat el meu gust idiomàtic. Bo o dolent, però la meva aportació literària. Gràcies a Lluís Pagès, que va fundar aquesta editorial que avui ens distingeix amb la seva presència. Gràcies a l'alcalde de Tarragona per moltes coses, però també, no sé si sobretot, però per donar realçament institucional de tot això que el llibre explica, és a dir, realçament institucional a la memòria. Mentre un senyor que no me'n recordo, de cuyo nombre no quiero acordarme, va dir el que va dir de la Via Laietana, que ja ha esmentat l'amic de la Rovira, des de la banalització de la memòria passem a un acte en el qual a Tarragona reivindiquem la memòria, que és una de les seves primeres autoritats institucionals. Gràcies, alcalde. Gràcies a Josep Lluís de la Rovira perquè després del que ha dit, jo ja no sé què dir. I a més ho diu molt bé. Josep Lluís és moltes coses, però també és un magnífic escriptor, un català més maco i quina oratòria que té. Jo sovint penso que ell representa una generació de polítics que potser ja no tornaran, perquè els polítics d'avui són de missatges shorts i de tuits. Però no sé si són capaços alguns d'arribar a escriure un foli. I encara menys he dit-lo tan ben dit com va dir ell. Gràcies, Josep Lluís, per tot el que has dit i per fer-me costat aquí a la taula. I gràcies a tots vostès per haver vingut. M'hi hauré de dir quatre paraules en clau tarragonina, perquè el llibre té molts registres, he intentat ser transversal i bueno, pot tenir les seves claus tarragonines. Per exemple, bueno, abans, perdó, un parèntesis, tenim una altra cosa en comú, Josep Lluís, que és que el meu brevíssim pas per la política amb un alt càrrec al Departament de Presidència el signa ell. És a dir, a mi em van nomenar per l'Oficina de Comunicació del Govern, presidit per Pasqual Maragall i en Josep Lluís de Consell en Cap. Conservo també el document del nomenament signat per ell. Bé, jo he tractat de reflectir la probabilitat de la lluita antifranquista. Si no hi ha massa socialistes ni Esquerra Republicana és per una raó molt senzilla i molt dramàtica, és que la majoria de càrrecs institucionals de la República a Espanya i a Catalunya eren el Partit Socialista Obrer Espanyol i Esquerra Republicana de Catalunya. Per tant, milers d'afusellats i va costar molt que refessin i per tant també s'explica que un partit nou com el PSUC, fundat l'any 36, assolís un protagonisme i després tingués militants que s'han anat repartint pràcticament per totes les ideologies, fins i tot per un determinat PP democràtic que sembla que hi va haver en algun moment de la seva història. Més,
més com a persones que com a entitat o com a entelèquia. El toc tarragoní, deia, a les fitxes de la policia posades per ordre alfabètic de la detenció del 113 de l'Assemblea de Catalunya, si vas a la C et trobes en Jordi Carbonell, que no a la Tarragona, però que explica això que ha apuntat en Josep Lluís Cadarrovira, que és que amb ell el van torturar, sobretot perquè es negava a parlar en castellà, però també perquè volien que delatés, que cantés un nom determinat que l'estudiant vergut que era ell. Jo tinc molt present el testimoni de Carbonell i els testimonis de totes les persones que he anat recollint en aquest llibre. Moltes les tinc enregistrades i les han digitalitzat a la Universitat de Barcelona. Per tant, recordo perfectament, i ho he escoltat fa poc, quan en Jordi Carbonell, el primer dels anys 70, poc després de que li fessin tot el que li van fer, m'explicava dramàticament les tortures que li van infligir. Ho recordo perfectament a casa seva, al carrer Treviño, molt a prop d'on vivia el seu amic Soler Barberà, explicant-me allò i sentint aquella veu, penso que això no pot ser que hagués passat, però tanmateix va passar. En Carbonell és a la C, i a la C hi ha Carles Rovira i Comas, la Teresa Comas. I sense sortir de la C també ens trobem el Martí Carnicer, primer alcalde socialista del Vendrell, també detingut en el 113. En Soler Barberà, representant d'aquell partit més de l'antifranquisme que comunisme, va sortir elegit diputat per Tarragona a les primeres eleccions. I va ser l'únic diputat de fora de Barcelona que tenia el suc en aquell moment. I jo recordo haver-me passejat pels restaurants del Serrallo on en Soler Barberà, que no opinava, sinó que m'anava de dir s'ha de dinar aquí, i allà dinaves, i sempre encertava perquè era un home del moro molt fi. També parlo, com ha dit en Josep Lluís, dels anarquistes, i a l'altre costat dels anarquistes hi havia l'Església. És difícil entendre la resistència antifranquista sense l'Església. Jo us explicaré un episodi en primera persona que també reflecteixo viva. Jo vaig ser comissionat pel Comitè Central del Sud per parlar amb l'arcabisbe Josep Periola, antecessor il·lustre seu, que és l'arcabisbe Joan, i vaig parlar com a comissionat del Comitè Central per veure si ell es podia moure per a favor de la legalització del Partit Comunista, que hi va haver un moment en què es plantejava arribar a la democràcia sense legalitzar el partit més important en aquell moment que havia lluitat per la democràcia. I el bisbe Ponigol, vaig tenir diverses reunions amb ell i es va mullar públicament. Va defensar tot un bisbe de l'Església, arcabisbe, que havia estat amagat durant la Guerra Civil, perquè tenia por que els que demanava que als caves manifestava per legalitzar-los, que ho anessin a buscar per matar-lo. Era un home d'una gran humanitat. Bé, és bo dir això, i acabo amb una anècdota d'aquest capítol, que és que no sé, no recordo quin era l'efemèrica religiosa, però va venir a Torredembarra l'arcabisbe Ponigol, i el va rebre el mossèn, i jo al costat del mossèn li vaig dir: doctor Pont, benvingut. I em va dir: vostè què fa aquí? I li vaig dir: jo soc organista. I això l'Antoni ho va explicar millor que jo al diari de Tarragona, de dir aquestes coses que passaven en aquest país. Pensin que aquest paper de l'Església de la Resistència, pensin que el Sindicat Democràtic d'Estudiants de la Universitat de Barcelona es va fundar als Caputxins de Sarrià, que la Comissió Obrera Nacional de Catalunya es va fundar a Sant Madí, que la tancada d'intel·lectuals contra la pena de mort de la qual deriva l'Assemblea de Catalunya és a Montserrat, que les reunions de l'Assemblea de Catalunya que va commemorar amb el seu 50è aniversari es fan a l'Església del carrer Sant Elies, a l'Església de Crit Rei,
de la Meridiana de Barcelona a l'Església de Sant Agustí, a l'Església de Maria Mitjanceva i a les Mares Escolàpies de Sabadell. És a dir, tot aquest paper aquí el tenim. Aquí el tenim també. Només vull acabar dient-vos que he fet aquest llibre a partir de, s'ha apuntat, de testimonis directes. Jo no cito fonts perquè modestament no les necessito. Jo he parlat amb totes les persones que directament o indirectament surten en el llibre i he estat la primera persona que va consultar els arxius de la Brigada Político-Social, o sigui, de la policia política franquista. No sé si té mèrit que fos el primer, potser en deu tenir algun, però si no mèrit, sí, fet important que fos el primer, és que a mi em van deixar treballar tranquil, sol, sense molestar-me, durant un any, tots els matins d'un any, de l'any 91. Per tant, jo vaig poder tocar, remenar, fotocopiar i potser alguna altra cosa. Però tot el que vaig aconseguir copiar allà, avui ho he cedit a la Universitat de Barcelona perquè tots els investigadors ho puguin tenir a la base i també perquè si un dia hi ha un centre de memòria a la Via Laietana, tot aquest material es pugui fer servir. Acabo i els diré com acabo. Fa pocs dies, assessorat per la meva dona, que m'assessora en temes de pel·lícules, entre moltes altres coses, i de plataformes, vaig veure una pel·lícula, l'última pel·lícula del Michael Caine, que es diu Gacela. No, jo no sé on Gacela, però bueno, qui sap. Però en aquesta pel·lícula explica la tornada de presentacions que fa l'autor d'un llibre per diferents pobles i ciutats dels Estats Units. I vaig veure que ja el que s'acostuma a fer són lectures, és a dir, l'autor llegeix una part o un capítol del llibre que està venent. O sigui que en aquest moment, per acabar, jo els dic, són capítols curts, jo crec que aquesta és una nota de les intencions del llibre, és a dir, que no es cansin de la lectura, que passem al capítol següent sense que s'hagi esgotat l'interior, no? Allò que deia quan jo era organista de tota la Navarra, mossèn Anton Morell, deia això, que els sermons s'han de fer per moure els cors i evitar que es moguin els cors de les cadires. Són capítols curts i abordant el Michael Caine i la seva última pel·lícula, els llegiré un capítol del llibre i després ja em dedicaré a signar el best-seller, que serà best-seller si vostès volen, només perquè... El capítol es diu Bacallà al pil-pil al camp de concentració de Miranda d'Ebro. Al camp de concentració de Miranda d'Ebro les condicions eren duríssimes. Als hiverns hi feia un fred que glaçava la lletra del riu, la lleva del riol i fins i tot l'aigua dels safrejos. El clima només era un càstig afegit a les pallisses dels cabos de bala, a les tortures dels policies, els estralls del tifo, la tuberculosi i la disenteria, i el dol diari dels morts, que els presos amortallaven amb flaçades i apilaven a redós dels murs exteriors. S'han perdut moltes identitats en l'adres en nom pòstum de les fosses comunes. D'en Kepa em vaig saber el nom de pila, i que dos amics seus no ho pronunciaven en èuscar, perquè un, en François, era francès i li deia Pierre, i un altre, en Joan, era català i li deia Pere, més exactament Pere de la Cullera, perquè en Joan era de la Roma i en Kepa era cuiner. Gràcies a en Kepa podien gaudir d'un àpat de diumenge que els alleujaria de totes les misèries. Un plat amb una matèria primera aleshores molt humil, el bacallà,
una cabeça baix, un no res de bitxo i una espurna de brasa. La mínima necessària només per escalfar sense fregir. Res més, la rotació de la cassola per tal que el greix emulsionés i un excels bacallà al pil-pil. El 5 de juliol de 1937, el general Franco signava el Boletín Oficial de l'Estado l'ordre número 258 de creació dels camps de concentració. Van posar el sistema en mans del comandant de les SS, Paul Winsor, designat a l'efecte pel Reichsführer Heinrich Himmler, cap de la Gestapo. Himmler va venir a Barcelona el 23 d'octubre de 1940, que llavors era almoçant a les 24. Coincidint amb l'entrevista entre Franco i Hitler a Andalla. Les finalitats de la visita van ser comprovar com rotllava la maquinària dels camps, pujar a Montserrat a buscar el sang real i assessorar els seus homòlegs de la Seguretat de l'Estat de cara a enllestir la Brigada d'Investigació Social, reglamentada el 1941 amb seu a la Via Laietana. Les autoritats feixistes li estaven agraïdes pels serveis prestats, l'últim dels quals la detenció del president Companys a la França ocupada i executat 8 dies abans. Van voler immortalitzar la visita del criminal en cap de l'extermini de les races infrahumanes, cometes, amb un fresc que va ser fins fa poc al Palau de Pedralbes. La Vanguardia Espanyola, que dirigia el biògraf de Franco Luis de Galinsoga, li va dedicar 2 portades amb joies editorials com aquestes. Al dar la bienvenida a Himmler, como al dársela a cuantas representaciones nos envía el Tercer Reich, no podemos olvidar, ni lo olvidará ningún corazón de español auténtico, que es oportuna la coyuntura para reiterar gratitud y hermandad a la nación que fue amiga de España en los momentos en que ser amigo de España iba a poner a duda prueba el sentido de la amistad. Con estos sentimientos de respeto, de cordialidad y de atención, acoge hoy Barcelona a su huésped, doblemente ilustre por su propia personalidad y como representante del FIBER. José Ángel Fernández López, primer historiador del Camp de Miranda y el que coneix millor, em va fer una visita guiada molts anys abans que la memòria històrica fos detectada pels polítics. Només hi quedava gairebé intacte el dipòsit d'aigua, restes del pavelló de vigilància i runes de barracons aquí i allà, al costat d'un entrellat de vies d'un nus ferroviari connectiu. Vaig fer-ne fotografies. En Joan no les va voler veure, per estalviar-se records terribles que no volia recordar. Abans de morir, em va explicar a manera de comiat aquell secret amagat per la por, no només en la seva memòria, sinó també en una carpeta blava amb la documentació d'entrada i sortida del camp, de la deportació a un batalló de càstig de l'exèrcit i les posteriors citacions a comissaria quan encara tenia esma per conspirar. El pitjor, deia, era veure morir companys al costat, sentir les metralladores a la nit il·luminada pel focus quan algú havia aconseguit salvar els seus ferros de punxes intentant fugir. I la inquietud que la seva mare no sabés absolutament res d'ell des que el van fer presoner a la batalla de l'Ebre fins que el van alliberar 5 anys després. El va interrogar el general Moscardó, un heroi feixista. Quan va veure que aquells soldats eren de la lleva del biberó i l'anterior va exclamar: «Però si són uns niños». En Joan es va pensar il·lusament que els deixarien anar. He deduït que el francès era François Jacob, membre de les forces franceses de l'interior, detingut per la Gestapo i enviat a Miranda amb d'altres francesos i jueus. I encara més ell, que era francès, era jueu i era de la resistència. L'any 1965 va ser guardonat amb el Premi Nobel de Medicina pels seus descobriments transcendentals pel futur que avui és present sobre el codi genètic i la biologia molecular. Va tenir un paper important a la revolució del maig del 68 i sempre va estar compromès amb les causes més progressistes. Quan la Universitat de Barcelona el va fer doctor honoris causa, el març de 1982 el vaig entrevistar i va ser generós en el temps i en la confidència.
però no vaig poder contestar si era el francès del bacallà al Piu-Piu a Miranda, perquè no sabia que el meu pare hi havia estat. Era el Joan, que encara no m'havia explicat aquesta història. Moltes gràcies. Moltes gràcies i doncs ara estem millor. Doncs gràcies, evidentment, per aquest tros de lectura de Tai Batista, que en el cas meu, la veritat és que li agraeixo, però ja dic que us l'he vingut a tot recontent, perquè ja havia disfrutat del llibre.